Plena. Val, doncs sí, comencem sense entretenir-nos més a presentar-vos una mica l'objectiu general d'aquest projecte i quins productes hem elaborat. El projecte europeu Metodologia ORALPHA, que finalitza en les properes setmanes el seu recorregut de 3 anys de feina conjunta entre els seus 6 socis, els que ja hem conegut, es va pensar amb l'objectiu general de promoure la inclusió de persones joves i adultes immigrants i refugiades analfabetes amb una llengua materna diferent de les d'acollida, partint de la base que tant l'alfabetització com l'aprenentatge de les llengües d'acollida són elements vitals en la participació ciutadana i social i, per tant, el seu bon desenvolupament influeix directament en la reducció de l'exclusió social i de la pobresa. Aquest bon desenvolupament suposa comptar amb eines metodològiques adequades a les necessitats lingüístiques de les persones que arriben a cada territori, vinculades a la seva inclusió social, i que també suposa que les persones que alfabetitzin estiguin formades en aquestes metodologies, perquè la qualitat de l'aprenentatge sigui l'adequada. I fins al moment no existeix una base teòrica i metodològica comú a nivell europeu que serveixi com a guia a les persones i entitats dedicades a l'alfabetització i ensenyament de les llengües d'acollida, ni tampoc una formació del personal docent. Aquestes mancances són les que ens van portar a plantejar aquest projecte, on els productes finals són una guia metodològica que recull bones pràctiques en alfabetització en segones llengües, que descriurà després la Guiomar, coordinadora tècnica del projecte, i un curs online per a les persones formadores que ens mostrarà després la Marta, que ha estat seguint el desenvolupament i el seu contingut. Què ha passat al llarg d'aquests 3 anys? Perquè portem 3 anys treballant, però bueno, hi ha coses que surten molt bé a la primera i altres doncs, que també doncs, han tingut el seu procés. No? Al llarg d'aquests 3 anys, les 6 entitats sòcies hem estat treballant per desenvolupar els productes a través de 3 reunions transnacionals, una a cada país soci, i 2 workshops. Un es va fer a Brescia i l'altre a Polònia, a Łódź, on s'han reunit tots els formadors i formadores de cada entitat per compartir activitats, experiències i conèixer també la realitat de cada territori. De fet, aquestes realitats de cada territori eren diferents en un inici i han estat canviant al llarg de la durada del projecte, perquè han estat 3 anys de treball. Per exemple, les entitats de Catalunya provenien d'un recorregut molt llarg en alfabetització des dels moviments migratoris importants en nombre als anys 90, mentre que Itàlia i Alemanya, tot i haver estat terra d'acollida des de feia anys, a finals del 2017, principis del 2018, quan vam començar, es trobaven amb els fluxos migratoris de persones refugiades que arribaven fugint de la guerra i la persecució als seus països d'origen. En el cas de Polònia, en canvi, el nombre de persones immigrants o refugiades és molt més reduït i la gran part són provinents de països veïns, amb un percentatge petit de persones analfabetes. Tant a Itàlia com a Polònia, en aquest temps del projecte, hi ha hagut canvis polítics importants en matèria d'estrangeria. I això ha portat doncs, que ens haguem trobat amb situacions molt, molt concretes en el projecte. No? Per exemple, d'un any per l'altre a Itàlia, els projectes d'acollida lingüística van desaparèixer. I, per tant, persones que havien estat amb nosaltres al primer workshop que es va fer l'any 2018, quan ens vam tornar a trobar el 2019 a Polònia, ja ni tan sols treballaven a l'entitat perquè l'entitat s'havia quedat sense fons per fer aquest tipus de projectes, perquè les polítiques italianes havien canviat. En el cas de Polònia, per exemple, quan vam estar visitant Łódź, teníem la visita a un camp de refugiats per poder parlar amb els professors que donaven classes de polonès i d'alfabetització. I el propi govern va fer boicot a aquesta visita i no ens va deixar parlar amb els professors. Per tant, hem viscut doncs, tots aquests canvis amb aquest temps de treball. Després ens hem trobat també en aquest any 2020 amb afectats per la pandèmia, tant pel que fa al funcionament quotidià de les entitats, doncs, que també no han pogut desenvolupar totes les seves activitats i, per tant, han alentit el treball que feien també en el nostre projecte, com l'execució d'algunes d'aquestes activitats. No? Per exemple, nosaltres havíem d'haver acabat aquest projecte el mes de juliol
l'hem pogut allargar fins ara, finals de novembre, però aquesta conferència, que havia de ser presencial a Barcelona, s'ha hagut de fer telemàticament, com estem fent en aquests moments. Per tant, hem viscut també tots aquests canvis. També ens hem hagut d'acoplar i adaptar els diferents ritmes de treball i maneres de fer de les entitats sòcies, i això no sempre és fàcil. Però també hem confiat en la predisposició de tothom de fer-ho el millor possible i hem intentat també donar alternatives per desencallar algunes de les dificultats trobades. Jo penso que en general hem realitzat una molt bona feina, que és la que ara us presentaran les meves companyes i de la que estem molt satisfetes. Li dono la paraula a la Guiomar, que ens explica com s'ha elaborat la guia. Gràcies. Guiomar, el micro. Guiomar, tens el micro tancat. Hola, bona tarda. Ara? Em sentiu? Vale. Sí, ara sí. Vale, gràcies, perdó. Bona tarda, jo em dic Guiomar i, com bé ha dit la Montse, m'he encarregat de la coordinació tècnica del projecte al llarg d'aquests 3 anys. I ara em proposo presentar-vos un dels 2 productes que hem realitzat, que és la guia de bones pràctiques del projecte europeu ORALPHA. La guia es publicarà en breu i la rebreu conjuntament amb la propera newsletter. Rebreu un link amb l'enllaç per descarregar-vos la guia, que estarà disponible tant en anglès com en castellà com en català, i amb els links adequats i corresponents al nostre canal de YouTube, on podreu observar les classes gravades pels professors i professores col·laboradores. Dir-vos que aquest producte ha sigut possible gràcies al treball col·lectiu de gairebé 50 formadors i formadores dels països socis. Llavors, sense la seva col·laboració i els seus esforços, que considero que han sigut molts, aquest projecte no hauria sigut possible. Així que, primer de tot, agrair-vos per fer-ho realitat, els que hi segueu per aquí i els que no també. De la guia, dir-vos que és una guia que pretén servir com un document de consulta pràctica. És una guia pràctica per als formadors i formadores d'alfabetització en segones llengües, que el que pretén o el seu objectiu general és el de poder millorar la seva pràctica al mateix temps que milloren les oportunitats socials dels aprenents. I com ho fa? Pues ho fa de 2 maneres. La guia està dividida en 2 seccions principals. La primera es diu Cross Country Report, que és un apartat que aporta una mirada holística del que és el context que envolta les aules d'alfabetització a persones migrades i refugiades. Aquesta part es va generar a partir d'uns grups focals que es van dur a terme als diferents països socis, i on es presenten tant els perfils dels i les participants dels cursos d'alfabetització en segones llengües, el perfil de les formadores dels cursos d'alfabetització, quines són les principals metodologies que empleen, i de les conclusions que s'extreuen d'aquesta primera part, ressaltaríem que, sobretot,
que es tracta d'un context que presenta una gran diversitat, no? Una de les característiques a destacar dels grups d'alumnes és aquesta diversitat i una gran heterogeneïtat de bagatges culturals, nivells d'alfabetització i repertoris lingüístics. També s'ha de dir que s'han trobat nombrosos motius i interessos pels quals assisteixen a les classes, des de la voluntat per aprendre fins a l'obligació per qüestions administratives. Però no obstant això, existeix un grup ample que inicia el procés d'alfabetització com un requisit d'integració per part del país d'acollida. I això és important perquè repercuteix directament en les nostres classes. També cal dir que tots els contextos que s'han treballat, s'ha identificat l'analfabetisme en situacions de vulnerabilitat. És a dir, en la majoria dels casos, els alumnes i alumnes presenten inseguretat econòmica, estrès emocional i es tracta, doncs, d'estats emocionals que repercuteixen directament a l'aprenentatge, no? Pel que fa al perfil del professorat, cal dir que també és molt divers, però s'ha trobat una via en comú i és que tothom ha expressat mancances formatives que venen donades per la no existència d'una formació específica que agrupi l'ensenyament de segones llengües amb l'alfabetització de persones adultes des d'una perspectiva d'acció social i intentant entendre tot el context que envolta a les classes de l'alfabetització. Llavors, què hem fet davant d'aquestes necessitats formatives que expressaven els professors? S'ha desenvolupat tota la segona part de la guia, que pretén donar una resposta pràctica a través de diferents consells metodològics i un compendi de bones pràctiques. De manera que aquest apartat consta de dues seccions principals. La primera és més teòrico-pràctica, on es donen les bases metodològiques que envolten l'alfabetització de segones llengües. I dic teòrico-pràctica perquè el que pretén és servir com una eina de treball pel dia a dia i no tant com un marc teòric, perquè no ho és. S'explica de manera breu com tractar temes com l'oralitat sense suport escrit o també com es dissenya una classe, com es pot manegar l'heterogeneïtat de la que parlàvem abans a l'aula i com es pot abordar la classe d'alfabetització des d'una perspectiva intercultural. I per últim trobareu un compendi de bones pràctiques. Aquest compendi és un compendi d'una vintena d'activitats que s'han dissenyat i adaptat per part dels formadors col·laboradors del projecte i que tenen com a objectiu servir d'exemple pràctic a l'hora de donar resposta a una tipologia de grup concreta. Es presenten activitats que van des de l'ensenyament oral de la llengua sense suport escrit, passant per nivells inicials de la lectoescriptura fins a nivells més neolectors. La majoria d'aquestes activitats estan acompanyades per un link de vídeo que es correspon al nostre canal de YouTube i al qual us animo que feu la subscripció i li doneu el like i faig una mica publicitat. També tenim una pàgina de Facebook i amb tot plegat esperem que aquesta guia pugui ser una solució o pugui donar eines pràctiques
a totes les formadores d'alfabetització en segones llengües. El meu temps s'ha acabat, així que dono la paraula a la meva companya Marta Vilar, que us parlarà del segon producte, que és el MOOC, el curs online. Moltes gràcies. Gràcies, Guiomar, i gràcies a tothom. Com molt bé deia la Guiomar, constatem aquí des de la nostra pràctica diària i pel que hem vist en altres països, que falta realment una formació per formadors que es dediquen a alfabetitzar i ensenyar la llengua a persones immigrades. Jesús, sisplau, perdona, pots passar? Aquest, molt bé. Aleshores, per això, des d'aquest projecte vam voler donar resposta a aquesta mancança de formació de formadors i vam crear aquest curs online que es diu ORALPHA, alfabetització de la nova ciutadania, curs per formadors i formadores. Així doncs, l'objectiu d'aquest curs és omplir aquest buit que hi ha en la formació dels formadors i fer conèixer la realitat de les aules d'alfabetització de persones immigrades i també capacitar els formadors i formadores que duen a terme processos d'ensenyament de la llengua i de l'alfabetització al mateix temps, com un procés imprescindible per la integració d'aquestes persones que arriben als nostres països. Així doncs, aquest curs va dirigit a estudiants universitaris, a professors d'escoles d'adults, voluntariat de les entitats sense ànim de lucre, que tots ells que estan interessats en el camp de la immigració i en com donar classes, com alfabetitzar i ensenyar la llengua a persones nouvingudes. En aquest curs hi ha participat diferents institucions, d'una banda la Universitat Autònoma de Barcelona, entitats sense ànim de lucre que han posat en coneixement les seves metodologies, la seva manera de fer i ens han proporcionat experiències pràctiques. I també hi han participat professors d'escoles d'adults. Com està organitzat aquest curs? Hi ha 3 setmanes diferents i cada setmana té mòduls temàtics també diferents. Els cursos s'imparteixen a través de vídeos en anglès, acompanyats d'un PowerPoint per facilitar l'adquisició dels coneixements. A part, hi ha també es proposen lectures que poden ser obligatòries o simplement per fer més gran els coneixements sobre aquest tema. I després també hi ha preguntes de reflexió o preguntes d'avaluació per saber si s'estan assimilant els continguts que es proposen. Val? Us faig 5 cèntims ara de què va cada una d'aquestes setmanes. A la setmana 1, que compta amb 3 mòduls, es treballa el marc general europeu en termes d'immigració i el paper de l'aprenentatge de la llengua i de la lectoescriptura com a eina clau per l'acollida i la integració social i laboral de les persones immigrades. Això seria la primera setmana. A la segona setmana, que es titula l'alfabetització de persones immigrades, alumne i professorat, com diu el títol, es treballa durant 6 mòduls tot allò que té a veure amb les persones que entren en joc en aquest procés formatiu, és a dir, d'una banda el professorat i d'altra l'alumnat. Per tant, es parla dels obstacles, les competències que es posen en joc, perfils d'un a l'altre, les necessitats formatives, etc. Tant de l'alumnat com del professorat. I per últim, ja més aterrant el que és a la realitat de les aules, tenim la tercera setmana, que es centra en els aspectes pedagògics i didàctics de l'alfabetització en simultaneïtat amb l'aprenentatge de la llengua d'acollida. I temàticament hi podem trobar 2 grans blocs. Per una part, del bloc 1 al 5, un bloc més teòric, si es vol dir així, sobre metodologies de l'alfabetització i sobre què significa aprendre la llengua oralment i dissenyar una unitat didàctica. I el segon bloc d'aquesta tercera setmana seria un bloc molt més pràctic, sí? Amb proposta... Perdoneu, podeu passar? Gràcies.
La tercera setmana seguia un bloc més, el segon bloc de la tercera setmana, perdoneu, es treballa en aspectes de caire més pràctic de l'aula d'alfabetització, és a dir, es posen en coneixement activitats per l'oralitat, activitats d'alfabetització i com avaluar els alumnes de les nostres aules. Així doncs, com es pot veure, el curs parteix d'una part on es contextualitza la immigració avui dia per anar a poc baixant i aterrar el que és la pràctica de les aules d'alfabetització. Bé, per últim, només assenyalar que tota aquesta informació, podem passar a la següent diapositiva, gràcies, la podrem trobar, no ara mateix, però sí en pocs dies, a la pàgina web del projecte, que és probens.org/oralpha, que com ha dit la Guiomar, també recordar que tot el material que surti d'aquí o tot el contingut que surti d'aquesta conferència se us enviarà a tots els assistents d'avui. Sí? I per la meva part, res més. Dono la paraula un altre cop a la Guiomar per poder presentar els invitats d'avui. Moltes gràcies i fins ara.